estem gravant el curt que es diu Quan ballo amb tu i va sobre una noia que troba una peça de roba de la seva mare que va morir fa poc i passa aquest dol a través del ball i a través del record que li porta el vestit que és la seva mare. És molt guai perquè m'agrada combinar el teatre i la dansa en un curtmetratge, que és una cosa que no havia pogut fer encara. Està molant molt, la veritat. O sigui, ja m'agrada molt el tema d'enquadre i tot. Fent d'ajudant de direcció i penso que estem anant molt bé tot. Estem anant a timing i crec que quedarà un curt molt bonic.